El projecte Castor, segons el blog, no ha complit amb les expectatives que es van donar des d'un primer moment, sobretot en la generació de llocs de treball. Tal com van apuntar des de Vinaròs el diputat pel bloc Compromís, Josep Maria Panella, i el regidor del bloc a l'Ajuntament vinarossenc, Domènec Fontanet, en roda de premsa. Del preu del gas que pot representar la posada en funcionament del projecte Castor estarà al voltant d'un 8%. Anem avui a contar-los als empresaris de la ceràmica, que per cert estarien tots juntets en Cebisama, que a partir d'ara, damunt de la crisi econòmica que estan patint, damunt de l'esforç que ningú els ha ajudat, hem de dir que la ceràmica de Castelló han rebutjat des del govern de Madrid fins ara del PSOE, ara ja és del PP, es ha rebutjat totes les propostes d'ajuda que hem passat des de les Corts Valencianes, no s'ha fet absolutament res, han tingut que eixir ells sols d'aquesta crisi, que no n'hi sé, però que com a mínim el repunt de les comandes internacionals en aquest moment està permetent aguantar, perquè el mercat nacional està totalment derrubat, que es vagin a dir i explicar que es costarà el gas un 8% més. I ho dic perquè en aquest moment ho vaig a dir en tota la força que sigui possible, perquè si un partit ha tingut clar des del principi, en Vinaròs, que aquest projecte no hauria d'haver anat endavant, ha sigut el bloc. Ha sigut molt estrany, sí. El bloc ha dit des del primer moment que no. PSOE i PP han dit que sí. I altres han marcat un sospitós silenci. Avui, nosaltres seguim dient que no, i jo vaig a dir més. La valoració de per què s'ha fet aquest projecte hi ha que fer-la de la mateixa manera com se fan les inversions a la ciutat de les arts i les ciències, en la Fórmula 1 i el demés. Així algú va a guanyar molts diners. Entre altres coses, perquè no és justificable que un projecte que comença per 500 milions passi a valdre 1.300. I es diga que aquest sobrecost l'hem de pagar tots nosaltres. Algú ha acomiadat el projectista, l'han enviat ja, de dir, escolta, és que no sabeu fer números, o és que ens venien la burra, perdona l'expressió, però ens estaven venint la burra per entrar en un projecte que l'únic que va fer és que certes persones guanyen diners que anem a pagar entre tots els demés. Nosaltres som un poble de llauradors, de pescadors, de mariners que han anat a la mar tots els dies a guanyar-se el jornal, o de llauradors que han anat tots els dies a la seva terra cultivant-la, treballant-la i han aconseguit viure així. I de pronte ens venen de fora a fer el gran projecte, allò que es té que treure de la misèria, i els únics que guanyen, van a guanyar diners són l'empresa que ha fet això. Si això no és un projecte que ha fracassat tant com l'aeroport de Castelló, que vingui algú i que m'ho expliqui, perquè en aquest moment anem a ser molt clars en dir-lo. Així, algú ha guanyat molts diners, una vegada més, que anem a pagar entre tots, en un projecte inútil. I dic inútil perquè ja ho diguem en el seu moment, escolta'm, que nosaltres tenim via directa, el gas ja es ve per el gasoducte, no? I avui ho estan dient. El que nosaltres diguem en el seu moment, avui ho estan dient els tècnics, que aquest projecte no hauria de posar-se en marxa. Per tant, resumint, i cadascú que accepti les responsabilitats de la seva postura política, perquè per l'altra part podria preguntar, i suposo que Fonta això ho sap i ho dirà, quanta gent de Vinaròs, quanta gent d'aquestes comarques ha tret treball, ha trobat treball en aquest projecte. Així sí que hi ha hagut unes persones que han vingut, han fet el seu projecte i el van a cobrar ben cobrat. L'únic que anem a fer és demanar directament a través del Congrés dels Diputats, demanar explicacions i demanar-los què pensen fer, quin preu va tindre. Perquè està clar ja que hi ha empreses, per això estic parlant de que hi ha qui guanya diners, ACS en particular, està molt implicada en tot aquest tema i és qui està demanant en aquest moment els augments i els augments de preu. Per tant, així parlem en termes normals. Jo crec que la gent de Vinaròs no us ha tret de cap problema, però ahí queda. Jo voldria preguntar a totes aquelles entitats, a aquell director de bancs, a aquells polítics i a aquelles entitats i persones que van anar en aquell viatge a Bermeo, si realment té que veure alguna cosa aquella planta de Bermeo en el que finalment ha sigut la planta de Vinaròs. I jo es diria que res té que veure. Una altra de les enganyifes, una altra dels enganys del senyor del Potro i d'este macoprojecte. Perquè si vos doneu compte, i podeu passar, sabeu clarament, la quantitat de superfície
que tenim aquí al nostre terme Vinaròs ple de ferros, tuberies, etc. O sigui, que no té res que veure ni en superfície, de quantitat de superfície, ni en tema de protecció de medi natural. Per tant, una vegada més, aquells estos senyors ens volien enganyar a la ciutadania. Recordo quan el senyor de Potro ha dit que ha creat 1.400 llocs de treball el projecte Castor, però per favor, com pot dir aquesta persona que ha creat 1.400 llocs de treball? Serà a Sud-amèrica o serà a Alemanya o serà a Cádiz? Perquè és que a Vinaròs crec recordar que van sortir persones de governants del nostre poble al costat del senyor del Potro, fent-se la foto al costat del senyor del Potro, dient que crearien 400 llocs de treball a la nostra comarca i al nostre poble. És que no han sigut, 25, que ne siguen 35, que ne siguen 45, 55, però hasta 400, on estan aquests llocs de treball? Pensem que a la planta marina, que han sigut 15 persones, 10 persones treballant del poble, doncs al final és que han sigut una persona només del poble està treballant a la planta marina. Una persona. És una falsa il·lusió de moltíssimes persones que han deixat el seu currículum, havien escoltat que crearien llocs de treball. I la gent se va crear faltes expectatives. I jo, que el senyor de Plot digui mentires, tant me fa. Però que creen falses expectatives a la gent, als vinarossencs, això sí que no ho puc tolerar.